Bé, molt benvinguts tots i totes a esta nova rendició de comptes. Com bé sabeu, en el govern fem, des d'esta nova legislatura tenim la costum de fer una rendició de comptes semestral. Cada 6 mesos fem una reunió oberta a la ciutadania, en qui vulgui vindre. Ho anem a gravar, esta vegada ja per fi això ho anem a fer bé, i ho anem a llançar també per xarxes, de forma que cada regidoria de l'equip de govern i l'alcaldia farem una xicoteta exposició molt breu de més o menys en quin punt estem de la legislatura, i després obrirem torn de preguntes a qualsevol de vostès que vulguin exposar qualsevol cosa i tenen micro obert per al que vulguin. No? Assistem Josefina Zaragoza, la regidora de Festes, Trini Martínez, la regidora de Benestar Social, Iván Cuenca, el regidor d'Hisenda, el senyor alcalde Vicent Zaragoza, el regidor de Promoció Econòmica Parcs i Jardins, el senyor Melero, el regidor d'Esports, Medi Ambient i Interior, el senyor Felipe García, la senyora Raquel Sánchez, que és la regidora d'Educació, de Joventut, d'Igualtat i d'Infantesa, és correcte? I promoció del Valencià. I jo sóc Salvador Mestre, regidor de Transparència, Comunitat, Participació i Modernització de l'Administració. Una vegada fetes les presentacions, doncs comencem amb el senyor alcalde, que per l'alusió l'alcalde, i doncs abans, Vicent Zaragoza, 1 o 2 minuts, en quin menos punt de la legislatura estem i quina és la perspectiva ja de cara a final de legislatura. No? Home, és obvi que estem en el meridi ara, estem en mitjana de legislatura i damunt estem ara en l'última fase d'aquest any, per tant hem d'aprovar els nous pressupostos i a veure on volem enfocar aquest any de tots aquells projectes que varen dir en aquell acord que varen pactar a principi de legislatura, que ja els tenim quasi tots a un 70% crec jo, i ara doncs, tenim que rematar-los i en aquests pressupostos tenim que donar-li la viabilitat. A més, d'alcalde, doncs soc, per dir-ho d'alguna forma, el responsable o concejal de personal de la casa, de seguretat, també duc el cementeri, i més o menys el que faig és coordinar el que són els diferents departaments, encara que sou tots autònoms i sou tots independents per a fer-hi de fer en vostres regidories, però sí que és de veres que jo sempre l'has deixat d'aquest equip de govern perquè sempre ho fem tot en consens i en acord, que és el més important, que no vagin tots per lliures, i és això. Estic molt content i ara contestar a la gent del poble el que pregunte i puguem. També vull disculpar a Valentín Mateos, responsable concejal d'Obres Públiques i Manteniment, perquè està en un congrés en Valladolid i m'ha fet arribar que bueno, qualsevol pregunta que tingueu, calcula que qualsevol d'ací podrà contestar-la, o en aquest cas jo, i si no, pues, mos disculparem i quan vinga li traslladarem la pregunta perquè la contesten a vostès. Moltes gràcies. Sí, correcte, no ha pogut estar per motius personals. Jo trobo que com estem ara a punt de... Bueno, estem en l'elaboració dels pressupostos i la pròxima cita més important en la política local serà l'aprovació d'aquests pressupostos. A lo millor podríem començar en el regidor d'Hisenda, Iván Cuenca, que mos farà una exposició d'un o dos minuts de quina és la perspectiva a aquest respecte. Gràcies, Alba. Bueno, bona nit a tots. Moltes gràcies per vindre a esta rendició de comptes. Això és poc a tots el micro este. No, tranquil, tranquil, un moment. Mireu, si no passa res, cap a principis mitjans del mes que ve portarem els pressupostos del 2018 d'aprovació. Aquesta aprovació, com bé sabeu, pues, comporta uns plaços, uns procediments, s'intenta complir en tots ells, perquè l'oposició pugui veure-los, pugui participar. I és la proposta del govern que durant 2 anys ha estat executant i esperem que aquest tercer any pues, se torni a executar de la mateixa manera. Què és un pressupost? Un pressupost és el reflex de lo que va fer l'Ajuntament, de la que hi ha la seva intenció i com canvien les coses. Què s'ha fet dels pressupostos anteriors? Això està en el carrer. Està en el carrer, cada company valorarà el que ha fet, el que ha progressat, però jo m'agradaria parlar més de xifres, que és el que a lo millor més cala la gent quan se fa una llavor. És a dir, tot el que passa en aquest poble té una repercussió econòmica, evidentment, però d'on venim ja n'estem, no? És a dir, deguem més, deguem menys, estem millor, estem pitjor, quina és la situació real de l'economia d'aquest poble? Pues bé, jo, com vaig fer l'any passat, mateix les magnituds on es començàrem i les magnituds on estem ara, és a dir, com començàrem, com a gran legislatura, són datos que estan a més publicats en el Cibio,
en la pàgina de l'Ajuntament, se poden consultar, estan contestats per la interventora de l'Ajuntament, una habilitat nacional. Per tant, tot el que diguem així no és un que s'ho inventa, és a dir, se trau d'ahir. I entonces, el 2015, quan vam entrar, tenim un deute en els bancs, si diu deute viu, de forma formal, 8.700.000 euros, tenim operacions pendents d'aplicar, si diuen OPEs, però nosaltres les coneguem millor com factures en el calaix, per import de 2.434.000 euros, i teníem un pendent de pagament, tesoreria, és a dir, el que se deu a la gent, 2.886.000 euros. El total d'aquest deute sumava 14 milions, i després hi ha un deute que se diu, en valencià seria deute brut, però col·loquem nosaltres el conem com a deute sucio, no? Com a deute que no és, que és la suma de les OPEs i del que se deu en tesoreria, que són 5.300.000 euros. Això 5.300.000 euros és diners que se deu directament a proveedors, a gent que ha servit a l'Ajuntament i de més. Per tant, la primera prioritat que tenim en un, quan tenim un govern és abaixar aquest deute per a poder complir, no? com la nostra obligació, és a dir, uno quan fa una feina té que cobrar-la. I si un ajuntament, que és el referent de tots, no paga el que demana, pues està donant un exemple clarament contraproduent. Quina és la situació que tenim ara, en 2017, en aquest moment? Les dates són d'avui, perquè ha procurat que me tragui les dates el més aproximades possibles. Mireu, el deute en el banc que tenim ara són 7.672.000 euros. Vol dir, hem disminuït, en relació al 2015, 1.037.000 euros. Hem pagat al banc, perquè a més per llei i aquests pagos no podem esquivar-los i per tant pues, hem complit el que tocava. Però la llavor que s'ha fet ve la part del deute brut. En aquests moments tenim operacions pendents d'aplicar o factures en el calaix per import de 40.000 euros. Vol dir, hem pagat 2.400.000 euros en factures en el calaix. Silla és un dels pobles que menys OPEs, que menys factures en el calaix té en tota la comarca. De fet, en el Levante, si alguna vegada ho deixit, apareix reflejat. I pendent de pagament, el que seu als proveedors, pues, bueno, és una remora que és molt difícil de poder complir, de poder pal·liar, però avui, en dia diguem, a dia d'avui, 921.256 euros. És a dir, hem baixat 2 milions d'euros el pendent de pagament. El deute brut de l'Ajuntament, el deute brut, a dia d'ara, és de poc més de 2.146.000 euros. OPEs i pendent de pagament de facturació. O sigui, en dos anys hem disminuït més de la meitat. Quina era la intenció? Pues en el resto de la legislatura que queda, disminuir-ho tot. Sobretot el pendent de pagament, perquè les factures en la calaix estan totes regularitzades. Quina era la intenció del pressupost? Pues seguir la mateixa dinàmica, és a dir, jo crec que s'han fet moltíssimes coses i s'han fet respectant els paràmetres, que és quan tu no encarrega una feina, la paga. Quan tu no encomana alguna cosa, ho fa. Quan tu no veus necessitat, intenta complir-la. I això pareix que siga fàcil, que seria el normal, però d'on veníem és molt complicat. Jo crec que l'any que ve aquest informe serà millor. Ho vaig dir l'any passat i les meves reserves, l'any que ve serà millor. I quan s'acabi la legislatura, aquesta corporació, aquest quadripartit, que ha treballat unit i cohesionat, deixarà el poble una situació econòmica que crec que des de l'any 95-96 no teníem en aquest poble. Sí que és de veres que no condicionant, és a dir, fins ara no s'havien tocat els impostos. Enguany hem apujat el 1,8%. Per què? Té una explicació molt senzilla i n'he quedat la cara per les decisions que un ho pren. Mireu, el 2015 no hi, 2017 no hi hagués ninguna puja salarial al personal, ni hi congelació. 2017, que és enguany, els funcionaris ja tinguin un 1%. Els proveïdors es començaran a aplicar l'IPC, perquè l'IPC, pues, bueno, quan l'economia se reactiva, pues, va pujant. I la previsió de l'IPC de l'any que ve és el 1,8. Només en personal s'anem a gastar 120 i escaig mil euros per a poder pal·liar aquesta mancança. Recordeu que funcionaris de totes les administracions han estat en el sueldo congelat 8 anys. 7, si no comptem el 1%. I l'any passat va ser el 1%. Per tant, hem de cobrir les necessitats. Els proveïdors ens apujaran
el que li puixen a d'ells, és a dir, el poble se meneja i les coses pues, tu vas pagant, tu vas fent, però una cosa que fa 3 anys valia 1 euro, pues ara val 1,10 euro, i n'hi ha que assumir-ho. Encara així estarem per baix del que puja l'IPC, és a dir, això en un rebut de l'IBI seran 3 euros, en un vol permanent serà 1 euro, en un impost d'un vehicle serà 1 euro, és a dir, quantitats insignificants, però que permetiran que aquest pressupost sigui desahogat. El que sí que puc garantir és la responsabilitat de que aquesta pujada, o sigui, aquesta actualització de l'IPC vaig a el que toca i que els diners siguin funcionant. I que l'any que ve, quan tornem a ser d'ací 12 mesos a donar les dades, el deute de banc haurà tornat a disminuir, les factures i les calais, si pot ser, hauran desaparegut, perquè ens en queden 40.000 euros, i el deute dels proveïdors, la tesoreria, pues ara està per baix del 1 milió d'euros, puc gastar el millor per baix del 1 milió d'euros. Això seria un ajuntament sanejat, un ajuntament com cal, un ajuntament que ens han fet moltes coses i no ha sigut a costa de no pagar, d'endendar-se ni d'altres coses. Per tant, jo considero que la llavor que aquest equip de govern ha fet, i no crec que sigui meua, sinó crec que és solidària, compartida per tots, perquè tots hem assumit aquesta tasca, aquesta llavor, aquesta premissa, era un compromís del pacte, és a dir, deixar l'Ajuntament millor del que vàrem trobar-lo, econòmicament ho està molt més millor. No? Per tant, jo la meva part estic content i damunt sóc positiu. No hi ha que confiar-se, evidentment, hi ha coses que encara cal modificar, s'equivocarem en moltíssimes coses i per tant jo demano perdó si m'he equivocat en les coses que puc fer al llarg d'aquesta legislatura. Si m'equivoco és perquè intento fer coses, per tant, algunes deixen bé, algunes deixen mal, però avui en dia, si hi ha alguna cosa que podem alçar el cap en aquest poble, és perquè econòmicament ja ningú ens ha de dir el que hem de fer ni el que no hem de fer. Quan deixem la premsa no és per males notícies, és per bones. I això pues, a mi com a siller i com a membre de l'equip de govern me dona orgull. Jo ja he acabat la intervenció, si algú... Val, bueno, pues, moltes gràcies, Ivan, per aquesta perspectiva general de la situació econòmica de l'Ajuntament de la mateixa. Si voleu anem canviant, si vols anem amb tu, Josep Melero, un xicot de resum de les tasques més importants de la teva regidoria. Bueno, bona nit. Sabeu, jo em dedico dins del govern al tema de les grans projectes que este poble tenia i que quan vàrem entrar pues, estaven parats i hem tingut que anar afrontant. És que ja estan fets, ja se poden veure, vàrem abordar la remodelació de la plaça i de l'avinguda d'Espioca totalment i ara estem a punt d'obrir la nova biblioteca municipal allà al camí del port i el nou centre juvenil en el parc de l'Alteró. Jo crec que en qüestió d'un mes la biblioteca serà accessible per a tot el món i en qüestió d'un trimestre, com a molt, el centre juvenil podrà estar disponible per a tot el veïnat. Ara mateixa també estem obrant, si ho passeu veureu, en el multifuncional. El multifuncional molt probablement el tindrem a disposició del públic a finals de gener. Esperem que fins i tot pugui ser abans, però és una obra molt complexa, molt gran, i que bueno, pues, té sempre les seues complicacions i sempre se pot retrasar. Però bueno, lo important és que ja està en marxa i està pràcticament acabada. Després, i aquestes són coses que no se veuen, però que també estem fent el nou magatzem municipal, que està en el que es coneixia antigament, o el que es coneix com les antigues naus d'Artillerro, en el camí vell de Beniparrell, i que permetrà que l'Ajuntament pugui tindre tots els seus aparells, cotxes, ferramenta, etc., en un sol local. Això deslliurarà el local que n'hi ha ara mateix al costat del conservatori, la qual cosa pues, bueno, dotarà l'Ajuntament d'un nou espai per a poder ser utilitzat per a altres coses. També anem a començar amb la remodelació del cementeri municipal, construcció de nous nínxols, perquè n'hi ha una manca de nínxols i per tant n'hi ha que afrontar una necessitat com és ixa i que va començar-se en breu. Igualment, en breu i l'altre dia fer-me el procés de participació en l'avinguda d'Alacant, el barri Rescatolis, l'avinguda d'Alacant, Jacinto Benavente, i anem a
a reordenar i remodelar tot el tramo que està comprès, el que se coneix pues, bueno, pues, com davant del Paimer, tota aquella zona d'allà davant, al costat de l'Avinguda d'Alacant, i que ara té una ordenació urbanística deficitària, perillosa, i que no respon a les necessitats del veïnat, i que començarà molt probablement a principis d'any. Finalment, coses que compartim el senyor alcalde i jo, penes, que al final se converteixen en alegries, pues bueno, pues hem fet moltes reunions en Adif, en Renfe, per a que ens ficaran l'ascensor en l'estació. El senyor alcalde ha fet més de 200 quidraes al responsable, un tal senyor Lucas, no? Tal senyor Lucas en Madrid, li hem pegat la tabarra bona cosa, i el dilluns dia 20 de novembre, i això ja se pot anunciar perquè tot s'ha pegat tot el poble, començaran les obres de condicionament de l'estació de Renfe d'Adif de Silla, on aniran tres ascensors i serà accessible per a totes les persones amb mobilitat, amb disfunció de mobilitat, o simplement persones que porten un carro de la compra i volen anar a comprar a un puesto en ell, qualsevol tipus de mobilitat. I respecte de parcs i jardins, pues bueno, pues estem afrontant la remodelació a poc de lo que són els parcs. Hem plantat, en el que portem de legislatura, jo porto comptats més de 150 arbres nous, i ara estem afrontant, pues, el problema que tenim amb el picudo, que tenim moltes palmeres afectades, i veurem això si ho podem parar o finalment mos tocarà llevar-les totes. La veritat és que és una pena, però si se fixen arreu del poble veuran que algunes palmeres històriques, com per exemple la de l'estacioneta, pues està tocada de picudo, una que n'hi ha en el parc del Molí de Magalló també, a l'entrada del poble en la rotonda només entres també n'hi ha una, etcètera. Vull dir, tenim un problema amb el picudo i estem intentant veure solucions per a veure si el podem parar. L'any que ve farem una actuació integral en el parc de l'estació, perquè necessita, com diguem nosaltres, un meneo, n'hi ha que dotar-lo de més il·luminació, n'hi ha que canviar a brat, n'hi ha que fer una remodelació integral d'eixe parc, que és un parc emblemàtic, diguem el parc sentimental de tots els sillers i silleres. No? I finalment, promoció econòmica, que és l'últim que porte, pues, not least but not last, promoció econòmica, hem intentat donar a la fira un nou aire. Enguany anem a dedicar la fira l'hem dedicat les passades edicions a l'agricultura ecològica, enguany anem a dedicar-la a l'artesania. És que heu pujat, heu vist ahir baix una exposició que encara no està inaugurada, inaugurarem el dimarts que ve, pues dedicada a artesans valencians que se dediquen a disseny i demés, i bueno, pues anem a fer una sèrie d'activitats que li donen a este poble un poquet de glamour, no? Un poquet de bellesa. Estem fent una escola de comerç per a tots els comerciants, per a que el comerç local no se muiga, perquè el comerç local, a banda de riquesa, també és una font de cohesió social. La gent deixa al carrer, compra, i no té que anar-se'n en el cotxe a grans centres comercials per ahir gastant gasolina i llocs on no coneixes a ningú. Pues és, per a mi, per lo menos, molt més agradable anar a la carnisseria i trobar-me en Matia o en un amic o en una persona coneguda o en algú que no has vist fa temps i saludes. Sempre el contactar amb la gent és positiu, i el comerç, a banda de ser comerç, li dona vida a una ciutat. Una ciutat sense comerç se converteix en una ciutat dormitori, on la gent se'n va a treballar, torna, se fica dins de casa, dorm, se'n torna a anar. És una ciutat sense vida, una ciutat sense personalitat. I un poc aquestes són les coses a les que m'he dedicat en este temps que portem governant. Pau. Gràcies, Josep. Trini Martínez, regidora de Benestar Social. El teu resum de la, en quin punt està la teva regidoria? Hola, buenas tardes. Pues nada, yo desde mi regiduría lo único que puedo comentaros es que lo que intento es garantizar el bienestar de las familias de exclusión social, principalmente, y de hecho pues tenemos varios programas. Uno de ellos es un convenio que firmamos este año con Consum para que estas familias pues tengan el alimento básico. Seguimos con las ayudas de emergencia social porque desgraciadamente aún hay muchísima gente que lo necesita. Hemos hecho muchas ayudas de pobreza energética, ¿vale? Con la ayuda de subvenciones, ¿vale? Hemos intentado ayudar también con la luz. Estamos tramitando también ayudas de alquileres para la gente.
Este verano también hemos vuelto a garantizar el programa nutricional también para alimentación de los niños, ¿vale? En exclusión social. Y básicamente pues es el día a día. Esto es, desgraciadamente, no se acaba, seguimos con ello e intentamos pues hacerlo lo mejor posible, ¿vale? Esto por la parte de bienestar social, la parte de salud pública que también lo llevo, ¿vale? Hemos estado haciendo programas de salud durante todo el año. Hemos hecho la primera jornada de Salsa Salud aquí en la Comunidad Valenciana, hemos sido pioneros en Silla, ¿vale? Y nada, estamos trabajando pues eso, un poquito pues por la parte de la salud, el bienestar saludable y el bienestar de las personas. También estamos trabajando mucho con los mayores, estamos muy contentos para hacerles la jubilación lo más feliz posible. De hecho, nos hemos comprometido el año que viene a hacer un día para ellos, el Día del Mayor, para que lo puedan disfrutar, será especialmente dirigido a ellos. Y seguro que me dejo muchísimas cosas, pero esto es un pequeño resumen de mi día a día, ¿vale? Muchísimas gracias y si tenéis alguna pregunta. Moltes gràcies. Pues anem en Felipe García, que ens conté de les seves regidories. Bueno, és per a tots. Benvinguts. Bé, vaig a fer un poquet rapidet i ampli, com diu el meu company, separant un poquet de les regidories que és la meva competència. Soc regidor de Medi Ambient i Agricultura, d'Esports i Interior. En el que comporta la regidoria de Medi Ambient, la tasca que s'ha realitzat o que es realitza són uns objectius molt concrets on cada vegada pues, procurem millorar-ho. No? Com és la recollida selectiva dels residus, estem parlant paper, cartó, vidre, mobles, etc. La mesura de correctors sobre problemes de soroll, problemes de solors. Es porta també un seguiment per evitar els abocaments en els aigües residuals contaminants, els abocaments incontrolats de residus i enderrocs. També portem un seguiment del pla d'inspecció ambiental a les empreses. Potenciem un poquet, ara estem potenciant un poc l'educació ambiental en el que són les escoles. També realitzem un control en la protecció ambiental del Parc Natural, natural de la Bufera. Com és la, bueno, este any com és la crema de l'arròs i este any hem aconseguit des de conselleria pues, que ens solucionen les carreres, ¿vale? O sea, des de les motes finals perquè estaven molt plenes de sediments i han començat, crec, si no m'equivoque, la setmana passada des de Sollana cap a València. Perquè com tenim el vedat, pues, per no molestar el vedat, es comencem primer ahir i a poc aniran fent. En el que comporta la regidoria d'agricultura, doncs este any hem portat un seguiment de les parcel·les que estan en brutícies. Hem informat a tots els propietaris, doncs estem enviant-los perquè que facin la seva neteja, perquè per lo menos tenim prou parcel·les cada vegada. Crec que, bueno, de tot, no? O sigui, n'hi ha qui van a poc, és molt lento, però és difícil que tots vagin complint per la neteja. Costen uns diners, però bueno, van realitzant-ho. S'ha asfaltat camins rurals, s'ha asfaltat tot el camí de lo que és el camí de el camí principal que del, com era, que és el de el camí de la no me deixa, el camí del Cisne, com es diu, el camí de Rosal. El camí de Rusfal, camí vell de Rusfal, no m'he deixat, perdó, disculpeu. S'ha portat un seguiment dels informes dels guàrdies rurals, dels robatoris, reunions, és que tots els mesos fem unes reunions al Consell Agrari, on procurem pues, resoldre problemes que tinguin els llauradors. Hem canalitzat aquest any i bueno, realitzat també la vedat, el que és la subhasta del vedat. La neteja també s'ha realitzat aquest any, la neteja de canyars i la neteja de sequies, com tots els anys s'aconsegueix. I també la neteja de les voreres dels camins. Els camins estos que tenen poca visibilitat, per lo menos els més perillosos, s'han netejat. I en el que comporta la regidoria d'esports, pues, bueno, aquest any el que sí que s'ha fet ha sigut molts apanyos, perquè ha hagut molta deficiències en instal·lacions, portaven uns anys que no s'havien, bueno, no s'havien, no, tampoc s'havien estropeat, aquest any s'han estropeat diversos, ja estaven un poc ja antigues i s'ha estat arreglant.
i bueno, dia a dia se porta el seguiment de tots els clubs esportius per a solucionar els seus problemes. I este any pues, hem organitzat la volta de 10 km, la 10K, que se fa per abril, mai, i ara s'estem organitzant per la Sant Silvestre, que serà el dia 29 de desembre. I bé, això és tot el que és realment dins de les tres regidories. Moltes gràcies. Passa-li, Felipe, si vols, el micro a Raquel Sánchez, la regidoria d'Educació, i altres, que ens conte un resum del en quin punt estan les seves regidories. Bona nit. Pues jo com a regidora, soc regidora d'Educació i d'Igualtat, d'Infància, Adolescència i Joventut i de Promoció del Valencià, i vos faré pues, un breu resum per àrees. En l'àrea d'Educació acabem d'estrenar l'aula de Comunicació i Llenguatge, que era una aula que estava pendent en el nostre municipi, on hi ha un alt impacte d'autisme en la població escolar, no d'ara, sinó és una problemàtica que se venia arrossegant i que provocava que estos alumnes que menudets, quan són escolaritzats, tingueren que anar a altres municipis, a l'aula de Comunicació i Llenguatge d'Albal, a la de Torrent, a la de Paiporta, pues ocasiona, la veritat, molts desplaçaments per a les famílies que ja de per si pues, porten pues, un seguiment molt exhaustiu dels seus fills per la pròpia per el propi trastorn que arrosseguen des de que se les detecta pues, en el primer any de vida. Acabem de posar-la en marxa en l'escola del Patí amb un total de 7 escolars. Aquesta aula de Comunicació i Llenguatge pues, està molt ben dotada perquè n'hi ha 3 professionals treballant, altament qualificats, un pedagog terapèutic, que és la mestra que organitza l'aprenentatge, perquè tenen una capacitat molt gran d'aprendre, però utilitzen altra manera diferent d'aprendre, a través d'imatges. Entonces, això necessita un especialista que sàpiga com ensenyar-los a llegir i a escriure, els hàbits bàsics, a llevar-se la jaqueta i a penjar-la, les nocions més bàsiques les aprenen mitjançant imatges, i per això cal pues, 3 professionals molt, molt qualificats, i també la logopeda, que els ajuda a dir les primeres paraules, i una educadora que és la que els acompanya i els ensenya tots els hàbits d'alimentació, d'higiene, i la veritat estic molt, molt contenta d'haver pogut gestionar l'aula CIL en la Conselleria d'Educació amb el suport de tot un poble, amb aquesta recollida de firmes, però en un treball que el continuem fent. Fem unes comissions, unes reunions amb els pediatres, amb els gabinets psicopedagògics, amb les escoletes infantils, per a poder anar diagnosticant quan xiquets i xiquetes, abans de ser escolaritzats en 3 anys, poden tindre no només aquest trastorn de l'espectre autista, sinó també altres possibles trastorns d'aprenentatge, perquè no n'hi ha res millor que la detecció el més pront possible per a poder començar a treballar i que puguen evolucionar de la manera més òptima dins del seu procés de creixement. Estic molt contenta per l'aula CIL i també per l'aula de 2 anys que vàrem poder fer en l'escola de Sant Roc, on tenim 18 xiquets ja per segon any consecutiu, i és també una inversió que va costar a l'Ajuntament de 100.000 euros l'adaptació d'aquesta aula, però que ja els tenim sobradament optimitzats perquè cada plaça escolar d'un xiquet de 2 anys costa al voltant de 1.200 euros al curs. Per tant, aquests sueldos que ens ha ficat la conselleria d'aquests 2 professionals que estan també dins de l'aula CIL, pues realment s'amortitzaran els 3 mesos d'encetar d'estrenar aquesta aula CIL en l'escola de Sant Roc. Ara el pròxim repte serà com gestionem les places gratuïtes que el conseller Marsa ha anunciat per a l'escola municipal, on tenim al voltant de 47 places de 2 anys, que tal com s'ha consignat en el pressupost de la Generalitat pues seran completament gratuïtes, i haurem de mirar algun sistema d'admissió que siga equitatiu i just i equilibrat en l'accés a aquestes places que, per descomptat, que estaran molt sol·licitades. Respecte del gran projecte que també ha sigut molt exitós, és el Xarxa Llibres, el programa de reutilització de llibres impulsat per la Conselleria d'Educació, la Diputació de València i l'Ajuntament. Gràcies a aquest programa, que va ser el primer
cavall de batalla de la legislatura. Hem aconseguit pues, que en aquest poble tots els centres educatius de primària i d'infantil i els instituts tinguin els seus llibres, el seu programa de reutilització de llibres, amb tot l'estalvi que això comporta per a les famílies, però també amb aquests valors de que els llibres és un bé compartit que cal cuidar i respectar. La veritat, l'altre dia estic en tres consells escolars, en el del Patí, en el de Lluís Vives i en el del Sanchis Warner, i la valoració de les seues comunitats educatives pues, és d'allò ben positiva, perquè contra totes les idees que teníem inicialment de que ui, la gent, els xiquets no cuidaran els llibres, no, pues, la veritat estan siguent exemplars tant les famílies com els xiquets, com els docents, a l'hora d'inculcar aquests valors de que els llibres n'hi ha que cuidar-los per a després passar-los a tres xiquets que també es podran fer servir el curs següent. I la veritat és que este programa pues, ha sigut exitós i en el nostre poble, pues, gràcies a la coordinació i la implicació de tots, està funcionant molt bé i per això també crec que ens hem de felicitar. A tret de les convocatòries que hem gestionat i que hem tornat a convocar, han sigut els xecs de material escolar. En aquesta partida econòmica s'ha produït un estalvi important, val? N'hi ha 92.000 euros per a la distribució de xecs de material escolar. Realment soles, no tot el món l'ha sol·licitat, han sobrat al voltant de 35.000 euros, que avui en coordinació amb el regidor d'Hisenda i de la interventora hem decidit que els anem a destinar per a pagar deute, perquè quan la gent no té una necessitat, pues, lo ideal és que aquests diners ens puguen servir també pues, per a poder anar sufragant altres tipus de despeses que l'Ajuntament ha d'anar, com explicava el regidor d'Hisenda, pues, amortitzant totes aquestes OPEs, que són com factures que cal anar pagant perquè ens venen darrere. Després tenim un programa que es diu Programa d'Inclusió de la Infància, que el que se permet, bueno, a mi m'agrada molt dir, quan vaig jurar la Constitució, el dia que vàrem ser investits com a regidors i regidores de l'Ajuntament, que cap xiquet d'este poble pues, se quedaria sense llibres i sense pa, perquè realment són els drets bàsics, el dret bàsic a l'educació i el dret a menjar. I aquest programa d'inclusió social i educativa i de la infància, que tenia una dotació modesta de 12.000 euros, ha servit pues, per a poder complementar algunes ajudes de xiquets i xiquetes que van a les escoles i que s'incorporen durant el curs perquè les famílies són desplaçades o perquè la família li ha canviat la situació econòmica, i hem ajudat via un informe del director de l'escola i de serveis socials, que són els tècnics que ens han de donar fe de que aquesta família té una necessitat real, pues hem ajudat a sufragar algunes ajudes del menjador per a casos que així ho han acreditat els professionals que són els que els atenen. I també pues, hem contribuït a escolaritzar a bebès de 0 a 3 anys, fills i filles de la violència de gènere. Tenim pues, tres xiquets menudets que estan escolaritzats per a poder ajudar a les seues mares a eixir endavant. I això, encara que són poques diners, pues, diu molt també dels valors que tenim este govern per la igualtat i per la justícia social. Sobre el programa d'educació pues, és molt més ampli, perquè coordinar 5 escoles, 2 instituts, un conservatori i una escola d'adults pues, és una tasca diària, pues, la veritat, de molta dedicació i de moltes hores. Per tant, no us vaig entrar en detall, només dir-vos que en aquest poble durant molts anys era una reivindicació històrica que a l'escola d'adults les persones que anaren pogueren titular-la ESO, i també ha sigut un objectiu que m'ha complit amb moltes reunions en conselleria, i que enguany, en el mes de juliol, pues, les primeres 10 persones adultes varen poder eixir d'allí en el seu títol de certificat en graduat d'ensenyament secundari, que és el que se trauen els xiquets i les xiquetes en l'institut quan acaben l'ESO. Jo crec que per la banda de l'educació això seria el més destacable, perquè sí que hem fet una gran intervenció a les escoles en quant serien a les millores en les seues infraestructures, però a nivell de coses bàsiques, perquè igual que se trobarem la caixa pues, per a millorar, les instal·lacions escolars pues, estaven les aules tenien 12 aules en goteres. Això és molt lamentable, que un xiquet tinga que anar a escola i que li ploga dins de casa, perquè se l'espai on més hores passa.
pues en varen fer una inversió prou potent, 45.000 euros per a poder arreglar teulades i evitar que les goteres i les filtracions pues habitaren en companyia dels xiquets i de les xiquetes d'este poble en les aules. I després, per altra banda, aquest estiu també hem fet algunes millores pues, de millora d'accessibilitat i millores molt, molt bàsiques i molt essencials, però no per això no necessàries i crec que eren pues, prioritàries. En total s'han gastat uns 76.000 euros en millorar els espais educatius d'este poble. Per el que fa a joventut, pues estic especialment contenta del funcionament de l'àrea. És una àrea prou ben dotada de personal. Crec que som referents en els pobles de l'Horta Sud en quant a equip tècnic. Per això ens permet, pues, avui per avui, tindre dos dies a la setmana pues, 70 joves fent programes. Crec que així n'hi ha una, no vas? 70 joves pues que van allí a fer uns programes d'aprenentatge i servei, aprenen valors, aprenen informàtica i al mateix temps tot allò que aprenen, després ho volquen a la seva comunitat, fent classes de tecnologia per a persones majors, anant a les residències, i crec que és un programa amb valors molt potent. Ara anem a encetar la formació de tot l'equip tècnic, també amb un pedagog i educador de gran prestigi, que d'un programa endavant que es diu Creant Futur, que també va ser, crec que li va donar a l'Espai Jove l'Alteró una altra dimensió de les polítiques de joventut, perquè al final l'aposta també ha d'anar en la línia d'empoderar els nostres joves, que són el nostre futur, no? I són els que el dia de demà ens rellevaran a tots així, inclús així, esperem. Després jo crec que tenim ara pendent la inauguració de l'Espai Jove l'Alteró, que també acollirà el centre d'infància, que hem tingut que canviar de manera urgent en setembre perquè l'antic casal jove pues, presentava uns deterioraments prou complicats de subsanar, donat que depèn de la comunitat de veïns. I en aquest moment estan en el baix de l'antiga biblioteca, baix del conservatori. Tenim allí l'espai d'infància a l'espera de poder-los ja reubicar de manera definitiva en l'Espai Jove de l'Alteró. Ja sabeu que és un servei que acull a xiques i a xiquetes des de 6 anys als 12, totes les vesprades, i que es dona una programació estable. Jo crec que en la línia de lo que serien les polítiques de joventut destaca aquest programa Connecta Jove per no entrar en la campanya d'estiu, que ja sabeu que hem tingut un campament d'estiu amb 200 xiquets i xiquetes a Navalón, cosa que això mai s'havia fet i crec que ha sigut una experiència pues, molt enriquidora per als nostres xiquets i xiquetes i també tota la programació d'estiu, d'escola d'estiu, estiu esportiu, tot això que ja conegueu i que va seguir en els pròxims dos anys que queden de legislatura. I ara, pues, per el temps que s'acosta ja el 25 de novembre, el Dia Internacional contra la Violència de Gènere, ja sabeu que també pues, tracte de portar endavant tota la programació de manera coordinada amb els col·lectius de dones a la Casa de la Dona i que tenim una programació pues, fins a gener prou interessant. En igualtat també són coses que no se veuen però que s'estan fent, s'està formant tota la plantilla de l'Ajuntament en formació igualitària, vale? Per a que les polítiques que hiixen de la Casa Gran pues, al final totes tinguin una visió d'igualtat entre les persones, entre els homes i les dones, i puguem pues, seguir també allò que ens diu la llei, que totes les persones som iguals, amb independència del sexe, del nostre origen, de la nostra condició econòmica, i en aquesta línia estem. Com sé que m'ho preguntarà, també tenim entre mans el programa d'educació vial, se van reunir el regidor Valentín, que és el de mobilitat, l'alcalde de Silla, l'inspector de la policia local, i ja ens han presentat el programa d'educació vial que se posarà en pràctica a les escoles si no passa res després de Pasqua. Primer n'hi haurà una sessió teòrica en l'aula, també volem que facin una visita al retén i després finalment la part pràctica en el parc d'educació vial.
I crec que en igualtat, no sé si ho vol comentar Trini, perquè són, tenim moltes coses que portem entre les dues, en igualtat també a través del centre ocupacional Tola, optimitzant també una ajuda molt interessant que Trini es dona, ells ens han oferit poder dur a les escoles el paper de la integració, que és un taller on els usuaris del centre ocupacional Tola van a les escoles i fan paper reciclat, cosa que se treballa en valors mediambientals i valors d'integració de les persones i intercanvi generacional. Jo crec que en igualtat, també ja ho tinc tot, i en promoció de valencià pues sí que estem promoguent l'ús del llenguatge no sexista, el llenguatge inclusiu, que no invisibilitza la dona, a través d'unes 10 recomanacions que han sigut compartides pues, amb 28 ajuntaments i que la veritat també han liderat des de l'Ajuntament de Silla a través del Servei de Normalització Lingüística. Ara mateix han acabat les xerrades de la Fundació Ana Vella, hem estat en els instituts, hem arribat a 346 joves de l'ESO i de batxillerat i de cicles formatius per a parlar-los de com se genera la violència de gènere en la primera edat de l'adolescència, que té unes senyals d'alarma i unes sutileses diferents, a unes maneres de procedir diferents a quan estem en l'edat adulta. Han sigut unes xerrades, tallers prou enriquidores, amb una jove supervivent pues, anar desgranant a poc com ella va viure la violència ambiental, que és quan tu pega cols, t'assusta i t'intimida, la violència econòmica, la violència sexual, la violència psicològica i la violència física. I crec que els instituts han quedat molt contents, també han estat al programa Connecta Jove fins ahir, i la setmana que ve pues, continuem en escoles, en els centres educatius, els anem a portar unes maletes coeducatives amb contes coeducatius i uns tallers també de contacontes. Molt bé, gràcies. Li passo el micro a la regidora Josefina de Festes perquè ens conte la seva regidoria. Moltes gràcies a les persones que han volgut vindre i estar entre nosaltres. Sóc la regidora de Festes i aquesta regidoria treballa conjuntament en el teixit associatiu del poble, el que són falles, penyes, i en aquest any hem continuat fent les festes. Este any també hem continuat en traure les festes que se concentraven en la plaça, traure-les als barris, perquè aquest poble és gran i tots tenen dret a tindre la seva festa en el barri. Hem continuat aixina, encara que els dies previs al dia gran, que és el dia del Cristo, hem continuat en la plaça fent grans espectacles. Com a novetat i com a cosa important, per fi hem tingut l'orquestra Monte Carlo, una gran orquestra que venia alrededor de tots els pobles i així ja pues, encara no havia vengut. I aquesta nit va ser una gran nit, vàrem fer un sopar a la fresca i vàrem estar més de 3.000 persones sopant i gaudint d'aquesta orquestra. Me sent molt orgullosa d'aquesta organització, espero que aquest any tinguem molts més. Continuarà venint l'orquestra Monte Carlo. Després tinguerem, com sempre, la Setmana de Bous. També vull recalcar que la mascletà del Dia del Crist aquest any va ser espectacular. Continuem pagant-li al senyor pirotècnic els mateixos diners que fa 3 anys i es porta, la veritat, que molt bé, ja que és el pirotècnic del poble.
El que sí que tenim és una premura, i és que el meu company pues, en seguida li paga, perquè com es porta també és dels primers que cobra, perquè tenia que cobrar molts més per fer-me aquests grans mascletats. Després continuarem, com he dit, en la setmana tradicional de bous, i després, per a finalitzar, tinguérem fa poc, el 9 d'octubre, que va ser un altre dia gran, jo estic molt contenta d'aquest nit dia, varen fer paelles i tinguérem 3.500 persones. Pense que la gent del poble ix al carrer i són dies que ens tropecem amb gent que potser durant tot l'any no ens veiem i ens dona alegria veure els nostres amics, els nostres veïns. I la meva regidoria, jo estic molt satisfeta i de la col·laboració de tot el poble. Molt bé, gràcies Josefina. Bueno, jo sóc Salva Mestre, el regidor de Transparència, Comunitat i Participació. Com ha comentat abans, vaig a parlar primer de la qüestió de transparència. No? Com ha comentat abans el regidor Melero, fa uns dies van fer un procés de participació en el carrer per a remodelar una zona, és una intervenció urbanística. Des que estem en aquest equip de govern, en aquesta legislatura, cada vegada s'ha pres la norma de que cada vegada que hi ha una intervenció urbanística ja té que haver un procés participatiu. Abans també va ser en l'espai Xove, que es va inaugurar d'ací poquet en el parc d'Alteró. No? Això abans no se feia, a partir d'ara confiem en que això ja sigui una cultura política establerta en el poble cada vegada que se fa una cosa, una intervenció d'obres, que la ciutadania intervinga, perquè el resultat... Estem a punt de traure el retorn de la informació de les enquestes que se va fer ahir presencialment als veïns, entonces queda clar com, per exemple, se volen o no se volen més fanals, se volen o no se volen més papereres, se volen més amples les voreres o no se volen més amples les voreres, se vol prioritzar un accés o un altre, tot això queda clar en les dades i per tant això van a ser criteris que després l'arquitecte en el moment de fer el projecte pues, va tindre-ho en compte, de forma que estem fent polítiques al gust de la ciutadania i això és participació. No? Per cert, ha costat 374 euros. 374 euros. És a dir, que ningú diga que això és, com, o sigui, que és car, si no se fa o no se fa o si no se feia, no és perquè siga car, és una qüestió de voluntat política. Com sabeu, també hem fet enquestes populars, ne fem una anual, perquè la idea és agarrar la costum de que entre tots puguem decidir qüestions fonamentals de la convivència, qüestions àmplies, que no siguin potser molt específiques, molt difícils de comprendre, però que sí que ens afecten a la convivència a tots per igual. Seguirem fent-les, l'any que ve la seguirem fent. Fa poc també en la qüestió de la transparència hem inaugurat la plataforma Civio, que ja ho ha comentat abans el regidor Ivan. És una plataforma, una espècie d'escaparate, en la qual d'una forma extremadament clara i molt intuitiva, a base de pocs clics, podem tindre tota la informació econòmica de l'Ajuntament, partida per partida, si és de sanitat, si és d'esports, i a més un històric, per veure com ha anat evolucionant al llarg de la història i se gasto. No? I tots els pressupostos, vull dir, els imports dels pressupostos en global, el que augmenta, el que disminueix, superintuitiu, extremadament clar, per a, no com un pressupost normal que és molt complicat d'entendre, n'ha que tenir uns coneixements tècnics, no, ahí pot entendre-ho qualsevol, d'una forma molt clara. No? I això ho tenim en la pàgina web de l'Ajuntament, perquè un dels compromisos d'aquest govern ha sigut la transparència i obrir, com deia, recordo una expressió d'Ivan, de que l'Ajuntament tinga parets de cristal, no? en sentit metafòric, que qualsevol que vulga mirar fins a l'últim numeret que puga fer-ho d'una forma comprensible. Això també ho hem fet enguany. Aquestes sessions de rendició de comptes, no? que com no s'han fet mai en la vida en este poble i pareix que hi ha una desconnexió entre els polítics o l'Ajuntament i la ciutadania, pues encara la gent així no ve massa, però l'obligació és fer-ho cada semestre, fer una gravació d'esta sessió, la llançarem per xarxes i que tot el món sàpia que una vegada al semestre este govern està disposat a rendir comptes a la ciutadania cara a cara en els veïns, sense cap de por, en tota la correcció del món i en tota l'abertura del món. I això també és transparència i participació, una més que un prou de les dues coses, i que forma part del canvi de paradigma polític que tots entenem que s'ha de donar ja des de fa temps. Això de que els polítics estiguem en una torre de marfil desconnectats de la ciutat, no. Hi ha que fer processos participatius, hi ha que obrir les portes i les finestres de l'Ajuntament i els polítics tenen que estar sempre disposats a explicar i a rendir comptes del que fem. I ara, per parlar de dues cosetes, abans de ja finalitzar el motor, per intentar ser breu,
Una estratègia molt important que estem desenvolupant en participació és la xarxa Somiem Silla, que el que intentem ahí és utilitzar col·laborativament, no? Les seus de les associacions que ja existeixen en el poble i utilitzar-les com a llocs, com a nodos de participació on la gent que no estiga associada puga anar cada setmana en un lloc distint del poble al llarg de tot l'any per a que tot el món pugui tindre sempre una oportunitat per a participar. Si no és avui, pot ser la setmana que ve, si no és la setmana que ve, pot ser a l'altra, perquè la setmana que ve, a lo millor estan en l'Ajuntament, la regidoria de participació, en el tècnic de participació, anirà al llarg dels jubilats a dinamitzar un encontre participatiu i qualsevol persona pot anar ahí, encara que no siga del llarg dels jubilats. Si vostè no pot anar aquesta setmana, pues a lo millor pot anar a la setmana següent a la Casa Andalusia. Si no pot anar a la setmana següent a la Casa Andalusia, a lo millor pot anar a l'altra setmana a la penya valencianista. Si no pot anar aquesta setmana, a lo millor pot anar l'altra vegada a l'altra setmana a una penya taurina i aixina, no? És a dir, totes aquestes associacions del poble que estan disposades a col·laborar en la regidoria de participació poden ser seus, diguem, itinerants, però d'una forma, on cada setmana o cada 15 dies, ja anirem veient això com es desplega, hi haurà una finestra oberta, una porta oberta a la participació ciutadana, i això és una forma de monitoritzar el criteri ciutadà de forma constant, de forma que puguem processar constantment el que la ciutadania va demanant, i això estarà damunt de la taula del kit de govern, però també hi haurà un retorn de la informació constant a la ciutadania, de forma que n'hi hagi un diàleg clar entre demandes i resposta política, no? I ja per acabar, el tema del gallet, que ara hem llançat un reglament de funcionament a la participació pública també per a rebre propostes de millora, a veure si l'aprovem en aquest pròxim plenari, i això ens permetrà tenir una plataforma en una moneda social, que li diguem el gallet. El gallet, pues, tots sabem el que és el gallet, no? Ma abuela sempre deia això no val ni quatre gallets, o per un gallet, o tot això són dos gallets, no? I el gallet, pues, serà la moneda social del poble en la qual tots els veïns i veïnes podrem intercanviar béns o serveis, objectes vells de segon mà, o podrem intercanviar a lo millor una classe de flauta perquè t'ajude a arreglar el teu camp o t'arregle l'ordenador o te passeig el gos o te faig una xapuza en casa i tu li dones classe de repàs al meu fill. Tot això se va poder interconnectar en una moneda social. Això és el que sigui una xarxa d'intercanvi comunitari i pot ajudar a les persones més necessitades del poble, a banda de també fer comunitat i cohesionar a la comunitat, perquè jo m'imagino ja els joves també tirant molta mà d'aquesta xarxa intercanviant moltíssimes coses. Això també fa comunitat i fa poble, no? I a lo millor ajuda també a les persones més necessitades, que al senyor alcalde pues, van a demanar-li ajuda i treball, i bueno, pues, ahí l'Ajuntament està fent grans coses, però mai és prou, no? I sempre pot ser una ajuda més. I per la meva banda ja res més, li passo la paraula a l'alcalde perquè mos conte les coses que du entre mans. Moltes gràcies i vaig acabar per el, o vaig a començar pel teu final, el tema de l'empleo, de l'atur. Pues és una cosa molt important de la que s'està fent en Silla des del Departament de Desenvolupament, que duguem el regidor, este que està al meu costat i jo, tant promoció econòmica, no, com el tema d'empleo. Silla és una població puntera, la paraula puntera l'heu sentit moltes vegades aquesta nit, però ho diguem amb molt d'orgull i ho diguem convençuts perquè estan els números ahí. Podem convidar a tot el món a que veig els números de tota la comarca i de tot el País Valencià, perquè som el poble que relació habitants en el pressupost que han dut en tallers d'empleo, de formació i de diners ingressats per Conselleria i Diputació, som el que més en proporció en persones. Per a fer un xicotet resum, que això és important, aquest any, en l'any 2017, duguem 190 persones ja contratades. 190 persones contratades amb 1,6 milions d'euros que han vengut íntegros de Diputació i Conselleria, excepte 125.000 euros, que és el que fica aquest Ajuntament de la partida pressupostària per a fer una bolsa de treball per a emergència social, i que d'aquesta emergència social aquest any han entrat 86 persones a treballar entre 2 mesos i 3 mesos. Tenim 30 persones treballant en l'empleo, en el taller de formació, 30 persones en 3 tallers diferents. Moltes vegades jo explico a la gent, aquestes persones que vegeu per el carrer que van en colors, igual van de blau, de verd, que de roig, que de blanc, doncs aquestes persones són tallers de formació que venen de conselleria, en què nosaltres acollim, i que doncs, tenim no la sort, sinó que al final la sort va mesclada en treball. Se treballa molt, se va plorar, no se té que anar a plorar, i al final ens donen els diners que ens tenen que donar. Entonces, este any tenim 30 persones treballant 12 mesos, i traguem-se una titulació a nivell no batxiller,
però sí que un primer grau de formació professional. A més de treballar, estan cobrant i estan traient-se una titulació. Després, tots els anys, també el que fem és intentar, el que volem també des de govern sempre és, nosaltres sempre diguem que és a descentrar a les persones també en els diners que cobren. És a dir, sempre ho comente a la gent que entra. En aquest ajuntament se tenia molt acostum d'agarrar i fer bolses d'empleo, però no de 125, a lo millor se feien de 20.000 euros, i la poca feina que es duia de fora se duia precària. A què ens referim precària? Nosaltres el que volem és dignificar la feina i dignificar el treballador i el ciutadà. Així venien, així han arribat a inclús, que això no fa molt, estem parlant de l'any 2000, nosaltres entrarem en el 15, en l'any 2014, l'última bolsa d'empleo que vingui de conselleria venia per a treballar una hora al dia durant 5 dies a la setmana. És a dir, quina persona s'alça a les 8 del matí per a les 9 del matí anar-se'n. Era tan vergonyós que el que feia aquest ajuntament, en el govern que n'hi havia, era unir les 5 hores de tota la setmana i les feien els divendres. Venien un divendres a treballar 5 hores i cap a casa, però per endur-se al mes 300 i pico euros. Això és vergonyós. Nosaltres no volem caure en baixar el paro d'una població, d'una comunitat o d'un estat donant una hora de feina al dia. Nosaltres apostem per 8 hores de feina al dia, en aquest cas són 7,25 i per un jornal no menys de 1.000 euros. Tot això és possible en esforç i en la intenció i en la voluntat de tot aquest equip de govern, i així ho han fet fins ara. També tenim 8 persones que han entrat a treballar, aquestes sí que estaran només que 2 mesos, però també la mateixa metodologia que estic parlant ara. Resulta que ens manaven 16 persones, 15 persones per a netejar barrancs durant un mes. Resulta que en un mes les 15 persones no donaven abastos, perquè quan no, un dia no plou, un altre dia és festa, i entonces el que nosaltres vam fer, pues en lloc de 15 persones, ja que estem donant tanta feina, agarrem a 8 persones que treballen 2 mesos i que s'enduen un bon jornal a la casa, i així no ho farem. També hem aconseguit l'ajuda més gran de tota la comunitat valenciana per emplear a joves menors de 30 anys. En aquests moments tenim 42 joves menors de 30 anys treballant per Silla, 12 d'ells qualificats, formats, i 30 d'ells no formats, treballant 12 mesos pagats íntegrament per la Generalitat Valenciana. És la població que més gent jove té treballant, i estem parlant d'una població de 20.000 habitants. Perquè us facin una idea, tenim més gent treballant així que en Torrent. Després també tenim un altre taller, que es diu un altre projecte, que es diu Encorp, que van entrar 24 persones, durant 6 mesos, etc, etc. No vull liar-me en nomenclatures i en nomenclatures de tallers i de noms, sinó que en resum, en Roman Paladino, que se diu 1,6 milions d'euros en Silla, de diners de fora, excepte 125.000 euros, que venen per a gent de Silla i 190 persones que han treballat en Silla. Gràcies a la gestió de conselleria, de diputació i des que estem així. Jo sempre dic una cosa, perquè l'altre dia me comentava un regidor, no sé si era l'Espanya 2000 i com està gravat, ho puc dir, no? Diu, esto era pan para hoy, hambre para mañana. No. Això, ixe 1,6 milions d'euros es queda en Silla. El que cobra en Silla, pues igual se'n va a València a gastar-se uns quants, però els altres se queden en Silla. Per tant, és riquea que s'està gastant en Silla. Qualsevol euro que puguem entrar a Silla és riquea que s'està duent a Silla. I passar del tema de l'empleo, també volem passar al tema de l'atur, el tema del paro. En Silla, quan entraren nosaltres, n'hi havia 2.300 parats en l'any 2015 en maio. Estarem mirant el regidor ahir, estarem mirant el Josep Illón, hi havia 2.320 gent que estaven en el paro. Avui, a data d'avui, dia 15 de novembre, tenim 1.632 persones en el paro. Han baixat en 2 anys i mig, han baixat 630 persones del paro. Què vol dir això? Que nosaltres creem empleo no vol dir que l'Ajuntament siga garant de que baixi l'empleo, això és l'Estat. O sigui, no és ni competència de conselleria ni competència municipal, però sí que és de veres que les polítiques que estem fent estem ajudant a lo que és a baixar el paro en Silla i a lo que és crear riquea en aquesta població. I també comentar que des d'aquesta regidoria el que s'està fent també és intentar ficar a les empreses de Silla en valor. Estem reunint-nos amb tots els empresaris de Silla, estem començant per polígonos, reunint-nos amb tots els empresaris per a fer feedback, per a retroalimentar-nos, per a conèixer-nos, per a dir que l'administració està junta d'ells, perquè una població que no té una bona empresa,
que no té els negocis contents, que no té una bona indústria, és una població que té tendència a no rebre gent, a no rebre empreses i a no rebre riquea. Per tant, nosaltres estem en aquesta legislatura apostant també per a empatitzar, per a ficar-nos al cervell, al servei de l'empresa en tot allò que puguem ajudar-li, econòmicament no, perquè com ho he dit el meu company d'Hacienda, no tenim diners ni per fer cantar a un cego, però sí que és de veres que en voluntat sí que es poden fer moltes coses i des d'ací el que estem fent també és treballar el que és el tema de les empreses. I per acabar dir que estic, sempre ho ha dit en tot el lloc, jo, i ho dic als meus companys en privat i ho dic sempre en Aguert, tinc la gran sort de ser l'alcalde, jo crec que del millor equip de govern que pugui haver en Espanya. Jo crec que si tinguera que haver contratat a les persones que tinc així com a regidors, i ho ha dit en tot el foro, si ho ha dit en premsa, ho ha dit en tele i ho ha dit en el pleno, si tinguera haver contratat a gent privada per a poder dur els departaments que du cada regidor meu, no crec que haver acertat, perquè són tots especialment treballadors i la veritat és que l'esforç que estan fent se veu en el carrer. Per tant, com diu ma mare, que és una dona molt senzilla i molt plana, no n'hi ha home sense home, i no un alcalde ho fa tot, sinó que ho fa tot un equip de govern. Moltes gràcies. Pues moltes gràcies. I ara ja sí, si voleu, obrim el torn de paraules i podeu preguntar el que vulgueu. Mi pregunta era, por favor, por cuando se hacen los plenos, ¿por qué los móviles no se los dejan en los bolsillos? En todas las reuniones igual, ¿eh? ¿Por qué no estamos pendientes de vosotros? Estamos pendientes de los móviles. Y eso no es un pleno. Espera. Más preguntas. Tomamos nota y luego contestamos. No, pero luego hacemos la ronda de respuestas. ¿Alguna pregunta más? ¿Tú querías decir algo, Paco? Yo por pura curiosidad quería saber un dato, ya que no lo ha comentado Iván, pues bueno, por saberlo a día de hoy, en cuánto estaba el periodo medio de pago a proveedores. Y traigo un recado de mis vecinos de mi calle. Últimamente, Carrer del Fors, concretamente del número 8, del 6 y del 2, lo que viene siendo directamente delante de Virgen de Desamparados. Se quejan mucho, sobre todo los fines de semana, porque hemos pasado de tener 2-3 niños en el portal a tener, sin exagerar, 25. Entonces, ya una de las señoras, que es una señora mayor, ya ha llamado a la local un par de veces, pero se ve que ya tienen controlados hasta los timings de la policía. Entonces, ¿qué hacen? Se van cuando la policía se viene, que suele tardar como media hora, tres cuartos de hora en venir, cosa que me parece normal teniendo en cuenta cómo está la situación de la policía aquí en Silla, vuelven. Y encima te plantan cara. Entonces era por saber si estaban al corriente de ello y si se pensaba tomar alguna medida al respecto. Porque en verano lo pasamos muy mal, pensábamos que al acabar el verano iba a volver toda la normalidad, pero no. Es más, cada vez está peor. No, si fem tres preguntes o quatre, alguna, tu vas preguntar algo? Juan? Buenas noches. Aunque ya me habéis contestado lo de la Avenida de Alicante, gracias y enhorabuena, por lo menos por preguntar, ya que por lo menos ya me lo creo que la van a arreglar. Y la educación vial, pues voy a seguir por el mismo camino. No sé si recibiste la carta que yo mandé por correo, pues ahí ya más o menos es que casi me tengo más tiempo escribiéndolo y explicándolo así. Si hay alguna duda, Adela tiene mi teléfono, soy fácil, Salva también lo tiene. En cualquier momento me llamas, que vamos, que tengo todo el tiempo que quiera. Y ahora viene la petición, digamos, lo chungo. Vamos a ver, le pregunté el otro día a Valentín que cuándo iban a pintar o si tenían previsto pintar la Avenida Alicante. Lo mismo que se está pintando todo el pueblo. A ver, yo sugeriría que se ponga señalización vertical en los dos lados,
Motivo, aparcan camiones, tapan la señalización y yo no me tengo que ir muy lejos. Ayer, 5 coches y yo con chaleco. Chaleco con la perrita es negra, le pongo el chaleco a la perra y yo, que parecemos algo los dos. Pero prefiero eso porque los de la fábrica, sí, sí, es que hay gente que se me ríe. Pero es que los de la fábrica esta nueva que han puesto allí, donde estaba la cooperativa, sobre las 7, 7:30 cuando salen, salen descamisados. Entonces ahora de noche es muy peligroso. Yo me voy con ella al campo porque así estoy más tranquilo. Cuando vengo me lo suelo encontrar y, bueno, volvemos a lo de la Avenida Alicante, que eso es lo de menos. Que valoraréis poner señalización vertical en los dos lados de la avenida, incluso yo pondría la horizontal, porque siempre la visibilidad del conductor va más encaminada a ver lo que tiene delante en la calzada. Cuando se pinten incluso las calles del pueblo, vas, te plantan una furgoneta delante, hay un stop y no sabes si tienes que pararte o no tienes que pararte, porque no lo ves. Entonces, es una sugerencia, cuando pintéis las calles, pues tener en cuenta ese tema, para por lo menos evitarlo. ¿Eh? Sí, al cruzar, vas por la calle y siempre el conductor tiene mucha más visibilidad. Lo que ve de frente es cómo ahora los coches los están sacando con el frontis, que en el mismo cristal ya te refleja para que no tengas que agachar ni siquiera la vista al cuadro. Pues lo mismo, pero en la calzada. Entonces vas por cualquier calle, sabes que tienes un ceda al paso, sabes que tienes un stop, sabes si te tienes que parar o tienes que ir con más cuidado. De todas formas, seguimos a lo mismo. La educación y el respeto a los demás es lo primero. Si no te tienes que parar o te tienes que parar, ante la duda, mejor siempre pararte. ¿Vale? Pues eso, y nada. Ah, Vicente, en el 2014 trabajé yo para el ayuntamiento. Cuando me enteré eran 15 días, mes de, si no recuerdo mal, mes de noviembre y diciembre, cuando me enteré eran 15 días y cobré 285 euros. O sea, menos que con la prestación social. Luego, al mes siguiente, cuando me enteré, arreglé porque son compatibles y ya pude cobrar 600 o 700 euros. Sí, por si tenías alguna duda. Pues ahí está. Además, lo tengo en nómina, ¿eh? Sí, acércate si quieres. Una duda sobre lo que has dicho de la participación ciudadana con las distintas asociaciones y grupos que puede haber en el pueblo. ¿En qué consistiría esa participación? Que no me ha quedado del todo claro. Vale. ¿Alguna pregunta más? ¿Sí? Ya me conocen, ¿no? Como barrendera del pueblo. Bueno, buenas noches. Vengo representando a la limpieza de silla con el tema de los perros, de los excrementos, que es algo impresionante. No estamos dando abasto. Yo estoy en la zona, o sea, Picassén, zona de la policía. Todos los parques, te puedo mostrar la foto, es una vergüenza. Los carteles te dan la risa, porque te dejan todo al lado. Es que no doy abasto. Y la gente se fija, sí, en los barrenderos. Dice, el barrendero no rinde. Pero no rinde porque la gente no ayuda. El vecino no está ayudando. Hoy era tirar cartones. Ahora salgo, voy de vuelta a Iberdrola y están todos los cartones afuera. ¿Cómo puede ser eso? Si no nos dan una mano, el pueblo no lo vamos a tener, por más que pongamos papelera o lo que quiera. Podemos poner papelera y las papeleras están vacías, porque se las muestro al alcalde, cuando quiera que vaya a las 7 de la mañana conmigo y te quedas helada de lo que está pasando en Silla. Era eso, muchas gracias. Sí, es para pregunta, no, bueno, lo dije para que me contestara. Pero la pregunta es también. Es por el tema de la limpieza, que salen con su perro. ¿Alguna más? ¿Alguna pregunta más? Si no farío el pleno, si yo no el farío. Si no farío el pleno, si yo no el farío. Pero es que la demás era, ¿sí? Si no ni grasa. Habría que pensar.
quixan moderar-ho d'una altra forma. Déjalo quieto, a ver. Vale, se oye. Cosa más rara esto. Vale. Vale, vamos a moderarlo de la siguiente forma. La primera pregunta, bueno, ha sido la apreciación de nuestra vecina sobre el tema de los teléfonos móviles. Yo soy usuario de Pleno y efectivamente, yo no gasto absolutamente ningún papel de todas las convocatorias que hemos fan, inclosa la propia convocatoria, orden del día del Pleno, y vais consultando esos expedientes, además, por voluntad propia y si no tengo manat en tots els departaments, de que no m'envien absolutament ningú paper, no vull papers perquè no me fan falta. I entonces, efectivament, estic en el mòbil, que el deixi al costat per a poder agarrar l'internet i poder descarregar-me els papers en la tablet, perquè no hi ha wifi, que la tenim que posar, salva, la wifi així. A banda d'això, moltes vegades se suscita en el debat algunes qüestions pues, a les quals se fa referència, no sé, per exemple, la tasa del paro o qualsevol altra cosa. Pues en aquest moment entres, busques la tasa del paro, no sé què i no sé quantos. Ara mateix estàvem, Vicent i jo, que estàvem mirant el mòbil, pues estàvem mirant unes fotografies que havíem fet de la biblioteca, com havia quedat, no sé què, pues bueno, pues són coses que en el segle XXI pues, són així, passen. No existe la tablet. No, jo personalment no estic jugant a la Candy Crush, si quan jugava la i crec que jo porte 12, no 10 anys en este consistori i mai he deixat de contestar a qualsevol apel·lació que se m'ha fet o a qualsevol proposta o tema que s'ha tratat en el pleno. Per això le digo. Ahora. No, por complementar un poquito la respuesta de mi compañero, es que no solo la tablet, es que hoy en día yo hago lo mismo con este móvil. Este móvil me sirve para trabajar igual que una tablet. Yo aquí busco información de datos en el momento del pleno. Y efectivamente, incluso por ecología le digo, pues eso, que ya muchos no utilizamos los papeles. Entonces estás mirando la convocatoria, estás mirando el decreto del que se está hablando, o a lo mejor el reglamento que dices, ostras, ¿qué decía exactamente aquel reglamento? Te lo vuelves a bajar, lo miras, el artículo. Es decir, esto es una herramienta de trabajo. Lo que pasa es que, claro, aquí tenemos desde, o sea, en un móvil tú puedes tener desde un juego del Candy Crush hasta efectivamente el trabajo. Pero es que es una herramienta de trabajo, ¿no? Es lo que le quiero hacer ver. Y nada más. Vale, siguiente pregunta. El tema de lo de la pregunta de Paco, lo del carácter de Sforz. Sí. El carácter de Sforz, sí. El carácter de Sforz, son conscientes de la queja, somos conscientes de la queja de esa calle. Es más, tuvimos anteriormente, durante el año 2016, creo recordar, el problema era más grave todavía, lo sabes. Teníamos los niños, cuando salían niños, ya son chicos y chicas, ya una cierta edad avanzada, adolescentes que salen del instituto, de Sánchez Guarner, y daba la casualidad que no había otro sitio donde ir que a la puerta trasera del colegio de Virgen de los Desamparados, que es donde entra hoy en día la cocina. Entonces, lo utilizaban eso como un sitio de recreo, donde iban todos a sentarse y a jugar al fútbol, porque es una calle que tiene solo tres casas, lo sabéis, solo tiene tres viviendas, entonces, pues utilizaban esa calle para jugar al fútbol, para todo. ¿Cómo solucionamos ese problema? Lo recuerdo que tuvimos que comprar una puerta, nosotros no, la pagó el colegio, estuvimos hablando con el director, la concejal Raquel Sánchez y yo, y el director tuvo que pagar la puerta, nosotros se la pusimos y ese problema lo solucionamos. Ya no va nadie ahí a sentarse, ya no va nadie a fumar, ya no va nadie a hacer nada. ¿Qué es lo que ha pasado ahora? Que han puesto una tienda de chucherías, pipas, bebidas, en la esquina, enfrente del bar, lo que tú estás comentando. Entonces, el problema está en que hay un tráfico de gente, que ese tráfico de gente es un tráfico de gente joven, que yo quiero romper una lanza a favor de ellos y todos los que estamos aquí, incluso tú también la querrás romper a favor de ellos, que no tienen dónde ir en estos momentos, y que este equipo de gobierno sí que es verdad que está haciendo un gran esfuerzo, y ahora, como estaba comentando la concejal de Juventud, que estaba diciendo que vamos a abrir Spaichove, espero que con ese espacio que vamos a abrir, pues los jóvenes puedan no ir deambulando por ahí
de parque en parque, como van ahora, o de tienda en tienda, y tengan un espacio donde ir, puedan divertirse y puedan hacer actividades. El caso de la policía va, pero la policía pues es disuasoria. La policía no puede decirle hoy en día a nadie nada porque esté en una puerta charlando, eso no existe. Sí es verdad que la molestia sí que existe. Somos conscientes y lo que tenemos que hacer este gobierno, igual que lo que tienen que hacer cualquier gobierno, es dar solución a estos chicos y chicas que no tienen dónde ir. Y se está haciendo un gran esfuerzo por todas las concejalías y en especial de juventud para ver si realmente les damos algún espacio donde puedan estar o alguna actividad a la cual puedan desempeñar. Respecto a la pregunta que... No, bueno, el tema de mantenimiento, Juan. Periodo medio de pago, un momento. Este sí que va. Això que t'havia costat, això no té molta fiabilitat, eh? Bueno, Paco, mira, no l'he comentat, però el període de pago va molt relacionat amb el pendent de pago que hi havia, no? 2015 he comentat que eren 2.886.000 euros, tercer trimestre del 2017 són 921.000 euros. En el 2015 eren 340 i pico dies, ahora es dos terceras partes menos, 110. ¿Qué vamos a hacer para rebajar eso? Pues bueno, parte de ello son cuotas de urbanización que se deben. Ya hay un procedimiento de subasta de dos parcelas públicas que directamente irán a pagar cuotas de urbanización y se está realizando un convenio con los dos agentes urbanizadores que están ahora más en marcha, Racholar y Altero 2, para llegar a un acuerdo, eliminar esa deuda de la tesorería y hacer un calendario de pagos, con lo cual el promedio de pago bajaría de los 100 días bastante. De todos modos, la intención sería bajar de los 30 días que son los de ley durante la legislatura, pero yo sinceramente lo veo complicado, no voy a mentir, y por tanto pues se va a mejorar mucho la tesorería, se va a mejorar muchos aspectos, pero en este aún estamos un poco lejos. Depende de cómo vaya el año, de los imprevistos, de muchas cuestiones, ¿no? Pero la intención sería bajar de los 30 días. Yo no soy optimista en ese aspecto. Pero claro, si te quedas en 40-45 contra los 340-45 que teníamos hace dos años, pues la verdad es que se nota mucho, ¿no? Al final eso es lo que cobra las grandes empresas, como la de la limpieza, por ejemplo, que se le debía 1,5 millones de euros y ya estamos casi regularizados, hasta cualquier tendero de silla que lo compramos, pues no sé, desinfectantes o baterías para el coche o cualquier otra cuestión. Por tanto, sabemos que esa cuestión es importante, que es el cuide que muchas familias comen, y por tanto es una prioridad, ¿no? Pero bueno, si nos acercamos a los 30 días, yo me doy por satisfecho, ¿no? Porque veníamos de un rango muy alto, es el gran problema que tiene este ayuntamiento, es el gran problema que sigue teniendo, pero bueno, ponemos vías para solventarlo y la realidad son estas, ¿no? Los hechos, ¿no? Que hemos bajado dos terceras partes la deuda de tesorería, por tanto, pues seguimos ahí. A Pau, sí. Pau, a veure. La llei diu que els plenos se tenen sempre que celebrar en dependències municipals. Alguna volta s'ha plantejat en el text que jo porte com a regidor de fer un pleno públic pues, en la plaça o en un parque, fins i tot, se va plantejar. I recorde que la secretària de l'Ajuntament va dir que això no era possible, perquè s'ha de realitzar dins d'un entorn que siga oficial, és a dir, de titularitat municipal. Te dic que quan s'estava fent aquesta casa, ens quedarem sense pleno, perquè estàvem fent el museu i se va ajuntar que este no estava obert i el museu estàvem fent-lo, ne farem uno en el teatre, ahí en la plaça, i després els altres es fem en el llarg dels jubilats, on ballen els iaios i les iaies, allí estarem una temporada fent els plenos. O sigui que no sé si t'ha respost a la pregunta. Però t'has colat, te m'has colat a la moderació, perquè ha sigut l'última pregunta, però bé, no passa res. El
El que té prioritat, el xaval. Vale, la següent pregunta és les qüestions que ha plantejat Juan. Sí, tinc les dues. No, i una altra molt important, el tema dels excrements dels gossos. I això és molt important perquè... Vale. Sobre el tema de Juan, el tema de la pintura. Este tema lo estuve hablando con Valentín en la cosa de 3 meses, porque claro, un político lo que le gusta es tener su casa limpia, igual que las personas, y su casa es la población. ¿Qué más nos gustaría a nosotros que tener la población llena de árboles, llena de jardines y todo bien pintada? Pero todo eso es dinero, dinero y dinero. Entonces los recursos son escasos en este ayuntamiento, en este consistorio, y entonces estuvimos viendo de qué forma, porque mejor momento que pintar la Avenida Alicante era cuando pusimos los batenes hace ahora escasamente 1 mes y medio. Es decir, venía a huevo. Hablando mal y rápido. Entonces yo estoy hablando con Valentín y con los técnicos, pero claro, para pintarlo no se puede pintar eso con mano de obra del ayuntamiento. Sí que se puede, pero tendríamos que cortarlo durante mucho tiempo, porque la mano de obra pues no es como una empresa. Tú sabes que las grandes avenidas, contratas una empresa, por la noche cortan el tráfico, vienen 30 o 40 personas con todo el material y toda la pintura, y en una noche te lo pintan. Cuando te levantas al día siguiente está todo perfecto. Claro, pero eso traducido a dinero, creo que estábamos hablando de unos 20,000 euros, cosa que no tenemos en estos momentos. Lo vamos a hacer y si todo sale bien, en el presupuesto lo tenemos metido para que esa empresa lo haga. No solo eso, sino un montón de avenidas más sencillas que tenemos que hace falta, tenemos esa necesidad. Pero lo bueno de todo esto, y es lo que yo hablo siempre con los vecinos, no es que habláis y no sabemos lo que nos decís, no suena chino. Cuando habláis vosotros, os lo agradecemos, es que además ya lo hemos debatido y sabemos el problema que hay. Con eso os tenéis que quedar también, ¿no? No podemos ahora porque no tenemos dinero, lo haremos el próximo año. Y si es verdad, lo haremos con una empresa y que lo haga todo de una, que al final es más económico. Respecto, ¿puedo seguir contestando a las señales? No, las señales es lo mismo, entra todo dentro del mismo pack. Es más, vosotros sois conscientes el otro día cuando estábamos debatiendo los presupuestos que había una partida para señales, que es todo lo mismo. La Avenida Alicante estaba metida. Vale, lo de la limpieza de los excrementos, le agradezco a usted. Usted yo creo que puede ser la portavoz, no de los limpiadores, usted puede ser la portavoz de toda España. De toda España, porque es un problema que es, yo creo que es el común denominador de todos los problemas que tienen todos los municipios de España. Excepto algunos que ya han tomado la determinación que es la que vamos a tomar nosotros. ¿Sabe usted que hace un par de meses se constituyó la Concejalía de Bienestar Animal? La aprobamos aquí en este consistorio, en este plenario, y de esa concejalía depende. La Concejalía de Bienestar Animal, mucha gente cree que es pues solo el bienestar animal, no. Es la convivencia entre animales y personas. Hay que verla desde ahí, esa concejalía. Ver las colonias, la limpieza de las colonias y la gente que va a darles de comer, que se lo dé en seco, en horas que no haya nadie y además que el agua se la cambie todos los días. No me quiero enrollar. Lo que sí que quiero decirle es que hay solución para las cacas. Pero es una solución extrema, que ya está en muchos municipios, existe. Bueno, pues la discutiremos. El concejal, mi compañero dice que no está de acuerdo en la extrema, pero la discutiremos. Porque al final lo que tenemos que dar es eso, que la gente no vaya por las calles pisando ese tipo de cosas. Y como la policía ha hecho más que... Porque también es un dato que hay que explicar a la gente. La gente lo que dice es... Y la policía... Mire, voy a dar un dato. No, voy a dar un dato. Déjeme, señora, si interactuamos seguramente no se entenderá. Quiero que sepa toda la población de Silla que tenemos en estos momentos una plantilla de 30 policías. 30 policías que trabajan una semana sí y una no. Eso estaba cuando nosotros entramos en el gobierno anterior, lo decidieron que fuera así y ya no se puede cambiar. Una semana sí y una no. 7 días trabajan y 7 días descansan. Eso no es solo aquí, en Valencia está y en muchas poblaciones. Es decir, tampoco vamos a criminalizar ni a demonizar esto. Entonces, ni a demonizar esto, perdón. Entonces, quiere decir que nosotros tenemos 15 policías por día. Si le quita usted los 2 inspectores... más el jefe, son 3, que es como si dijéramos en el argot de la empresa, 2 jefes de equipo y el encargado. Se quedan 12, más el administrativo, más el que está notificando, se quedan 9. 9 para 3 turnos. Lo que quiero decirles a ustedes es que mucha gente cuando dice que venga la policía, tenemos 3 policías por turno, no tenemos más, que lo sepa el pueblo de Silla. 3 policías por turno, no tenemos más.
En la calle, claro, en la calle. Pero es que silla son, silla silla, ¿eh? Si ya no os venís para rey. Son tres policías por turno. Lo digo esto porque cuando hacemos la campaña anti-ECES, que la vamos a empezar a hacer ahora, y lo vamos a hacer este mes que viene, como lo hicimos el año pasado, la campaña resulta que delegación de gobierno no deja a la policía ir de paisano, porque si dejara a la policía ir de paisano, se metería un policía en cada parque escondido y cuando ve a un propietario que no recoge, denuncia. ¿Qué tenemos que hacer para denunciar? Creo que lo he explicado muchas veces en el pleno, pero lo quiero volver a explicar. Un policía se esconde en un coche. En un coche se esconde un policía de paisano y con la radio le dice a los dos policías que están escondidos con el traje que ahí hay una persona que ha defecado el perro y que no lo ha recogido. Así es como el año pasado pusimos 36 denuncias. 36 denuncias que en este ayuntamiento durante toda la vida no se había puesto ni una sola denuncia, también quiero que se sepa. Ni una sola denuncia. Ahora, yo puedo decir alto y claro que hay menos que antes, pero siguen habiendo. Y la gente es incívica y la gente no aprende. Solo entra a base de denuncias el castigo. Pero aún así continúan habiendo. Y ahora voy a la solución, que es la última que nos vamos a coger y que tendremos otro debate a nivel interno y veremos si la ponemos o no la ponemos. Yo sí que estoy de acuerdo en ponerla. En Mislata, sin ir más lejos, lo que hacen es un control de heces. Primero, dejan un año para que los propietarios hagan el control, les hagan el análisis a los perros, es obligado, ¿saben ustedes? El ADN, el análisis de la ley de los perros. En Mislata pusieron ellos una partida presupuestaria de 56.000 euros, porque estuve el otro día hablando con el alcalde, y ellos sufragaron ese gasto, pero en otras poblaciones lo han sufragado a medias. Y entonces lo que hicieron es, en un año, yo le doy al pueblo de Silla un año para que todos los animales, todos los perritos de Silla, vayan a sacar el ADN a un laboratorio. ¿De acuerdo? Y eso va a una base de datos. Luego el perrito, señora, cuando usted está limpiando y hay una caca, esa caca se recoge y se lleva a un laboratorio. Se analiza y se le manda la denuncia directamente. En Mislata no hay ni una sola caca de perro. Se pusieron 220 denuncias el primer mes, el segundo 78 y el tercero 32. Ya no, hombre, hay cacas. Habrán 3, 4, 5, pero Mislata es Mislata. Y entonces yo le digo que a grandes males, grandes remedios. Y si tenemos que ir ahí, iremos ahí. Y entonces desde la Mancomunidad me han dicho que el año que viene van a sacar las bases para hacer esto mancomunado con todas las poblaciones. Calculo que será más barato y entonces nos saldrá más barato también a todos. Mire, yo solo le voy a decir una cosa. No se hace con afán recaudatorio. Se hace por dignidad. Porque por afán recaudatorio no se hace, pero es que se están pasando también. Las personas tienen que ser conscientes de que lo que están dejando ahí lo están pisando otros vecinos. Y eso es una guarrada. Y se lo digo de corazón, señora, no lo vamos a hacer porque usted no la recoja, que también lo vamos a hacer por todos los vecinos de Silla. Y esa es la única opción que queda. No queda otra, porque denunciar es prácticamente imposible. Cuando ven a la persona que viene de lejos, de azul, automáticamente la recogen, automáticamente se van. Eso es así. Por lo tanto, como no queda otra, tendremos que irnos a análisis de las heces. No sé si quedaba alguna pregunta por responder. No, quiero decir algo cortito nomás. ¿Sabes lo que me dolió el otro día? Que en el cruce que se marca fuera del puente, yéndose acá, paso impresionante. Se ve que había un carro grande. Yo cruzo y veo venir que vive en las casitas ahí de. En las casitas coloradas, un señor está ciego. En eso. Vale. Vale, gracias. De todos modos, es que este tema yo veo al alcalde muy lanzado. Yo personalmente tengo ahí muchos problemas con esa medida, porque me gustaría analizar muy profundamente la cuestión jurídica de cuál es la legitimidad de en un momento dado ponerte una multa por una hez que está suelta ahí, cuando a lo mejor tú no puedes demostrar directamente la vinculación de esa hez con la responsabilidad del dueño. Imagínate que yo agarro la hez de tu perro y la tiro por el parque para fastidiarte. A ver cómo demuestras que tú no la has tirado. Tenemos ejemplo, yo eso jurídicamente no sé cómo está trabajado.
hay que mirarlo con mucho detalle. Si no, a lo mejor está recurrido y está todavía pendiente de una sentencia del Supremo, a lo mejor nadie lo ha recurrido todavía pero tiene ese problema. Y luego también hay una cuestión que a mí éticamente me parece un poco problemática y es generar un ambiente de Gran Hermano de 1984 y de una represión tan, tan férrea. A mí me parece una cosa muy delicada. Yo no digo que en un momento dado no se acabe implantando si la decisión popular es como muy mayoritaria en ese sentido. Yo soy demócrata ante todo y si solo decide una mayoría de la población, yo estaría dispuesto a ponerle una encuesta popular. Pero después de un análisis previo a nivel jurídico, bueno, si es una encuesta popular lo gana, pues se gana y ya está, y se acata, como se han acatado en este pueblo, decisiones por encuesta popular, que hay gente a la que no le ha gustado todo el tema taurino, hay otra gente a la que sí. No te voy a chocar la mano porque falta el análisis jurídico de la cuestión. No me puedo comprometer sin tenerlo bien analizado jurídicamente. Vale. Lo vamos a ir trabajando. Pero bueno, esto es propio de un gobierno plural donde hay diferencias y esto es lo natural. Vale, a ver, no, es que había una pregunta pendiente de... Era sobre lo que he comentado antes del proyecto Somiem Silla, que es un proyecto de participación presencial en el pueblo. Entonces me has preguntado qué consiste exactamente porque no me he explicado suficientemente bien. Claro, quería ser rápido, esquemático y muy sintético, entonces bueno... A ver, la idea es crear una red de monitorización en tiempo real y presencial y constante, donde cada semana o cada dos semanas como mucho, el ayuntamiento, desde la Concejalía de Participación, se desplaza con su técnico o su técnica a una sede de una asociación del pueblo. Previamente estamos hablando con una ronda de reuniones con todas las asociaciones del pueblo, llevamos ya unas 50 como mínimo, y estamos intentando acabar de reunirnos con todas ellas, faltan algunas, y por ahora todas están como muy dispuestas a, una vez al año, más o menos, están dispuestas a que coordinemos una reunión con la Concejalía de Participación para ir a donde ellos están y hacer una dinámica participativa para extraer propuestas de mejora para el pueblo, críticas o sugerencias. Eso lo haces de forma periódica una vez a la semana, o como mínimo una vez cada dos semanas. Supongo que a lo mejor empezaremos cada dos semanas y luego cuando le agarremos la marcha lo haremos cada semana. De forma que tú vas extrayendo constantemente información. Imagínate que vas a una reunión una semana y hay pues cinco personas. Con cinco personas ya se puede hacer una dinamización muy chula. Y tú extraes a lo largo de una sesión de media hora, tres cuartos de hora, información. Por ejemplo, una dinámica participativa muy sencilla. Te pongo un dibujo con un podio. Te pongo otro dibujo con una carretilla. Y te pongo otro dibujo con una papelera. Hay una pizarra y te digo, a ver, pon en el podio, en el puesto número uno, lo que más te gusta de tu pueblo. Ahora quien ponga a mis padres, mis amigos, o la plaza del pueblo, o yo qué sé, el ordenamiento vial, no creo, porque les es complicado, o el sistema de residuos, o las calles como están, o lo que sea. Lo que a ti te parece, o la entrada del pueblo que ahora está mucho más bonita, lo que tú consideres, y en segundo lugar y en tercer lugar. Luego en la carretilla ponme lo que tú creas que en el pueblo hay que trabajar, que la cosa no está muy bien, pues el ordenamiento vial, la recogida de residuos, si no hay un reciclaje de residuos que funcione bien, o sí que lo hay, o no del todo, o el tema, aquí Juan diría cosas de ordenamiento vial, de señalización, cosas que hay que trabajar. Y luego en la papelera cosas que definitivamente son para tirar a la basura de tu pueblo, que están como muy mal. Por ejemplo, aquí pondría que todavía no tenemos ascensor en la Renfe, bueno, habría que explicarle que tampoco estamos, yo qué sé, cosas que realmente no soportas, que están muy mal. Esa información ayuda muchísimo, porque luego tú, con una reunión con cinco personas igual no, pero después de hacer 15 reuniones con 5, 10 o 15 personas, tú ya empiezas a extraer estadísticas. Y a lo mejor hay gente que el 75% de la gente te está apuntando en una dirección, hay un 5% de gente que te apunta en otra, pues tú vas a saber priorizar. Y luego también vas a poder segmentar, es decir, cuando tú vas a un determinado tipo de asociación, las personas son un determinado enfoque, más jóvenes, más mayores, deportistas, aficionados al fútbol, y tú más o menos vas a poder ver qué tipología social tiene unas determinadas demandas y qué otros sectores sociales tienen otras demandas. Y luego eso, que esté en la mesa del equipo de gobierno, cada concejalía va a tener mucha información de qué necesidades puede cada concejalía satisfacer, porque sabe qué demandas cada sector social está generando. Eso empezará a ser valioso cuando tú ya hayas acumulado a lo mejor un año de eso. Entonces, además, la elaboración de esa información tendrá que ser constante. En redes sociales, o cada tres meses cuando se publica el PUNT, pues ahí vas a informar mediante gráficos, una forma muy sintética, pero comprensible a la ciudadanía, qué es lo que la gente está pidiendo.
Entonces eso está públicamente expuesto, está en la mesa de gobierno y entonces eso empieza a marcar agenda política. Muchas veces va a confirmar cosas que ya sabemos los políticos, porque no estamos con los oídos sordos en una torre de marfil, todo lo contrario. Pero nos va a servir para tomar decisiones mejor fundamentadas, para cerciorarnos de que lo que estamos creyendo es así, o a lo mejor nos ilumina más allá de cosas que a lo mejor no acabamos de captar, ¿no? Entonces esta es la idea. ¿Qué sucede con eso? Que lo que en un principio puede parecer que las asociaciones pueden en principio tener un carácter de lobby, de que piden para ellas lo suyo, y eso es muy legítimo, están muy dispuestas las asociaciones ellas mismas, muy dispuestas a colaborar para tejer red, digamos, participativa y poder capilarizar y absorber gente que no está organizada, porque están muy dispuestos a que esa sesión sea abierta. Es decir, todo el mundo está entendiendo que cuando armamos una sesión en una asociación, la asociación va a anunciar a sus propios asociados, integrantes o miembros, pero al mismo tiempo, como va a ser abierto, pues puede ir la amiga, la prima, el hermano, el novio, el padre, cualquiera va a poder ir ese día, y además sin necesidad de ser ni pariente ni amigo, porque se va a anunciar públicamente que tal día, tal hora, la Concejalía de Participación va a tal sitio y es abierto. ¿Vale? Entonces eso también a las asociaciones le sirve para abrirse también a la ciudadanía y que, bueno, entonces tú cada semana o cada dos semanas sabrás que habrá un lugar en el pueblo donde presencialmente tú podrás ir a expresar lo que sientas, lo que pienses, lo que consideres, las propuestas que tengas. Y la dinámica participativa que yo ahora te he hecho un ejemplo es un ejemplo. Yo no soy técnico de participación. Cuando venga un técnico de participación, eso lo hará fantásticamente bien y además probablemente vaya evolucionando y eso cada vez se vaya sofisticando más. Y a lo mejor, en un momento dado, el equipo de gobierno pueda tener cosas como muy perentorias de entender o de aclararse o de decidir que sean muy importantes, y esos procesos de participación a lo mejor se puedan enfocar un poco a testar mejor cómo está el pueblo, el sentir del pueblo referido a determinados temas más estratégicos. Ahí hay mucho que hacer. Pero bueno, ahora el tema es arrancar. Eso realmente empezará a coger el vuelo a partir de un año y al cabo de dos o tres años eso tiene que funcionar como una cosa fantástica. No sé si me he explicado mejor. Pues, no sé. ¿No hay más preguntas? Sí, bueno, vamos a hacer una más, pero espera que te pase el micro. No, que me gustaría saber que, como siendo un pueblo tan grande como Silla, ¿cuántos habitantes tenemos? Que solo estemos aquí 8 personas. ¿No es una pena? Y la gente se queja. Bueno, esa es mi labor, bueno, mi labor y compartida con el equipo de gobierno como preocupación, desde transparencia y participación, de generar esta costumbre de que la gente entienda que esta puerta va a estar siempre abierta cada 6 meses, como mínimo esto, aparte de los otros mecanismos, ¿no? Y yo, la idea es que la gente vaya poco a poco esto agarrando. Esto no va a cambiar de la noche a la mañana. No tenemos una cultura participativa bien asimilada. Entonces, bueno, no, es poco a poco. Respecto a juventud, ¿hay alguna vía de propuesta de un ocio alternativo que sea saludable para los jóvenes que se encuentran en edades que todavía no han alcanzado la mayoría de edad, pero no se encuentran en la infancia, con lo cual quieren ser mayores, por ejemplo, lo que se hace en la noche del ocio alternativo, pero que fuera de una forma continuada para que estos jóvenes pudieran acudir a un lugar de forma saludable sin irse a... Sí, ¿cómo era tu nombre? María del Mar, muy interesante tu pregunta. La verdad es que sí que tenemos les nits de OSI alternatiu, se organizan en la Nauchove, ¿vale?, por el equipo técnico, pero siempre teniendo en cuenta los más mayores del programa Conecta Chove, que están en primero de carrera o segundo bachiller, primero de carrera, que son los que preparan un poco la nit de OSI alternatiu para los más jóvenes a partir de 12 años. Lo que es realmente interesante es que mueves a toda la gente más joven, y lo que estamos pretendiendo hacer, ¿vale?, es crearle una estabilidad. El año pasado lo conseguimos, que eran pues cada 2 meses una fiesta. Y ahora, bueno, hemos hecho la primera el viernes pasado en el polideportivo, y la dinámica es
seguir haciéndola. ¿Cuál ha sido un poco el problema que hemos tenido? Que aunque hemos tenido siempre en este ayuntamiento un equipo técnico, pues la verdad, bastante preparado para poder desarrollar este tipo de dinámicas, el problema que hemos tenido es de espacios. El tema es que la Nau Chove como tal es un espacio que es compartido por muchísimas asociaciones que la solicitan, y la verdad es que ahora mismo pues son las presentaciones falleras lo que se está desarrollando allí, cosa que nos imposibilita bastante el poder hacer una programación estable. La solución vendrá cuando tengamos todos los espacios que estamos terminando de ejecutar y en obras. El espacio Alteró será el sitio donde se harán ya el programa estable de juventud, porque claro, es muy difícil planificar una programación cuando no tienes un espacio al 100% para las políticas de juventud, y es una realidad que compartimos y que sabemos que está ahí el problema. Por eso también la gente demandó en la encuesta popular espacios para jóvenes, porque aunque en su día se creó la Nau Chove es un espacio que solicitan las fallas, que solicitan los colegios, es un espacio muy muy utilizado, pero que al final también priva de tener una programación estable en juventud, de políticas de juventud. Por eso yo creo que en unos meses pues casi que ya podré decirte con certeza que vamos a tener las noches de ocio alternativo y saludable, porque es cierto que son noches que no hay consumo de alcohol, no son actividades alternativas, son como los recreativos que antes íbamos todos con el futbolín, el agüí, música para bailar y alguna actividad temática que organizamos también con la colaboración de los scouts, con lo cual la verdad es que sí que son de ocio alternativo y saludables, porque sí que tratan siempre temáticas y por la forma de organizar. Así que espero que poder acabar esta legislatura pues diciéndote que sí, que por fin sí ya tiene un espacio juvenil donde poder tener una programación estable. Muy bien, pues creo que están todas las preguntas contestadas. No se ha quedado nada en el tintero. ¿Está bien? Vale, pues nada, damos la sesión de rendición de cuentas, creo que la tercera o la cuarta. La cuarta, ¿no? Damos la cuarta sesión de rendición de cuentas por finalizada. Muchas gracias a todos los asistentes y, bueno, a todo el equipo de gobierno. Estamos aquí a la disposición de todo el mundo. Hasta la siguiente.